t'inspira, I com que t'has anat de l'Empordà carregada el Pallars és el lloc per compilar, que no hay menos, no hay. Yo le daría otra oportunidad. Siguen cayendo cosas allí, pero vamos, eso se pone en... un nou cotxe a la platja amb un consum. No ens ha trucat la doctora, però estem molt contents. Jo penso en bona lògica